L'infopodcast. Sant Cugat en 3 minuts. Us parla Sergio Morales. Avui a l'Infopodcast posem el focus a Valldoreix. El president de l'EMD, Juanjo Cortés, fa balanç de mig mandat i, preguntat sobre les eleccions de 2027, avança que vol tornar a presentar-se. Són declaracions de Cugat Mèdia. Estic en disposició de la meva força, la meva energia, el meu convenciment i el meu bagatge personal i de coneixement per tornar a encapçalar una candidatura d'esquerres a Valldoreix a través de Valldoreix Plural. En els 2 anys que van de mandat, el govern en minoria que capitaneja amb Esquerra, PSC i CUP treballa sense haver pogut encara aprovar cap pressupost. En tot cas, defensa que el seu executiu ha fet la feina i assenyala, tot i que sense anomenar-los junts. No tothom entén que negociar vol dir anar cedint. El govern ha estat disposat a cedir moltes coses amb la negociació dels pressupostos, però finalment, si tornem a la graella de sortida i amb uns pressupòsits que estaven superats a partir de la negociació i de 8 reunions de negociadores, doncs malauradament no ha estat culpa del govern, sinó que tots som responsables els que estàvem al voltant d'aquella taula. Aquests són alguns dels titulars que deixa aquesta entrevista que anirem desgranant aquests dies a Cugat.cat. I parlàvem de Junts, i és que el partit ja té candidat per a les municipals del 27 per a Valldoreix. És Salva Vendrell, és l'aposta del partit per recuperar la presidència de l'EMD. Vendrell és conegut per ser des de 2022 el president del Club Voleibol Sant Cugat. El mandat li acaba l'any vinent. També és el propietari del bar Marcel del carrer Santaló de Barcelona i ha estat president del Gremi de Restauració de la capital catalana. I torna el Petits Camaleons amb una 14a edició que se celebrarà del 2 al 5 d'octubre amb Nil Moliner, Detallets, Els Catarres i Su com a principals noms de cartell, així com a Salvador sobre el que oferirà el concert inaugural. També hi participa Lil Dami, Doctor Prat, Xiula i Flashy Ice Cream. Sentim Albert Puig, el director del festival. Però el que per nosaltres sempre ha sigut molt important és com estàvem oferint aquesta música als nens i a les nenes i als seus pares. I els avis també, que també n'hi ha d'avis per aquí. I això continua sent el més important i continua sent per a nosaltres la prioritat a l'hora d'escarrassar-nos, a pensar, a donar-li voltes a com millorar aquelles petites coses que encara potser no acaben de funcionar del tot bé, i és el que seguim any rere any millorant en aquest aspecte. I en clau esportiva, 2 noms propis. Marc Solanes és l'escollit per ser l'entrenador del primer equip masculí de la UESC de bàsquet a tercera FEB, 4a categoria estatal, en substitució de Gavi Payet. I Andrés Colaini, campió d'Europa amb el Palau femení d'hoquei patins aquesta temporada, serà el nou entrenador del primer equip masculí de l'Oxigen Patí Hoquei Club Sant Cugat a Hoquei Lliga Plata. L'Infopodcast és una coproducció de Ràdio Sant Cugat i La Xarxa.